Obrim la secció La veu del poble per explicar-los la història d'una ONG de Sant Joan les Fonts que té una original forma de recaptar fons per ajudar algunes comunitats africanes. Ens les acosta aquesta informació en Josep Oliveres, des de Sant Joan les Fonts. Hola, Joan Manel. Ens trobem aquí al Molí Nou de Sant Joan les Fonts, on hi resideixen el matrimoni Enric Giral i la seva senyora Almudena. Ells presideixen una ONG que ajuden a nens i nenes de poblats, concretament d'Uganda i Tanzània, per ajudar aquests nens a tenir una vida millor de la que tenen allà. Estàtues africanes en una masia de Sant Joan les Fonts. Per molt estrambòtica que sembli la combinació, té una explicació ben racional. En aquest mas, al Molí Nou, hi viuen l'Enric Giral i l'Almudena Barbero, els dos ideòlegs d'una ONG amb el punt de mira fixat en l'Àfrica i els seus col·lectius més vulnerables, amb origen en la vocació de tots dos per ajudar els altres. Des de l'any 99 que estem per l'Àfrica doncs fent coses per la Índia, per Sud-amèrica, per molts de puestos. El que passa és que primer ho fèiem d'una manera personal. Érem l'Almudena i l'Enric i treballàvem, fèiem tot el que podíem. Zuri Daima va sorgir fa 2 anys amb un objectiu molt clar. A més d'ajudar dones embarassades i gent gran, pretenia apropar els nens africans als d'aquí. Per això van aprofitar les noves tecnologies. Allà no tenen moltes coses bàsiques, però tenen altres coses que els nens d'aquí poden desconeixen i així es podem crear valors pels nostres nens, no? Els d'aquí. I també volem crear un pont entre els nostres nens, creant una mica de... Volem crear una red social perquè els nens d'aquí i els d'allà estiguin connectats, no? El que fem són tallers als col·legis, a les escoles. Fem xerrades, precisament he fet una que va acabar a la festa de Sant Lluc, que era doncs, amb aquest paraigües, jo em mullo, que els nens pintaven un paraigües i d'aquesta manera col·laboraven perquè els nens de l'Àfrica tinguessin també una repercussió. I tot això era també amb una cançó d'un cor que tenim aquí en una escola d'Uganda. I aquesta cançó els nens d'aquí la cantaven, la ballaven, allà també, i, bueno, i la nostra intenció és que aquest cor pugui fer concerts online. Les estàtues són una font de finançament per a l'ONG, i és que la seva filosofia no és la de portar tots els diners, sinó la de dividir responsabilitats. Si li fas a una persona una cosa que no li costa gens i l'ha de tirar endavant, moltes vegades no funciona, perquè falta l'esforç. I nosaltres tots els projectes els fem tripartit, o sigui, una part la posem nosaltres, l'altra part la posa el govern que toca i l'altra part la posa la població. La població normalment no pot col·laborar en cèntims, però col·labora en mà d'obra. I és la manera que veiem que els projectes perduren, aguanten i la gent s'ho estima. Per molt que la percepció des d'Europa pugui ser que la pobresa a l'Àfrica ha estat sempre molt important, la realitat és que la crisi del món occidental també ha afectat molt, també en el funcionament de la ONG. Hi ha 22 nens que s'han quedat sense padrins ara a final de curs, que allà acaba el desembre, estaven apadrinats per una associació espanyola i, degut a la crisi, els han deixat sense les ajudes. El lligam entre la Garrotxa i racons oblidats de Tanzània i Uganda gairebé no existeix, però ONGs com en Zuri Daima enllacen dues realitats absolutament diferents i, al cap i a la fi, acaben apropant persones.